Allà d'allà de l'espai he vist somriure una estrella perduda en l'ofront del cel com espiga en temps de cega com el pregon de la frau una efímera lluerna. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerule gema, de les flors de l'alberger, series tu la darrera? No sola la darrera, no. No so més que una llanterna de la porta del jardí que creies tu la frontera és sols lo començament, lo que aprenies per terme. L'univers és infinit, per tot acaba i comença, i ençà, enllà, amunt i avall, la immensitat és oberta, i on tu veus lo el desert, eixams de món formiguegen. Tot aquest regal del cel, que seria una col·laboració econòmica estable, que ens ajudarà molt i molt i molt a fer la feina d'excel·lència que heu pogut comprovar avui aquí a la Casa Museu, que estem fent des de fa molts anys. Verdaguer no només és un fogarolenc, també és un usonenc i també és un català i, és, i forma part del nostre patrimoni cultural de com a país. Abans deies Martí Pol i diferents il·lustres de la comarca d'Osona han destacat en aquest àmbit i què més podem fer nosaltres com a comarca que precisament defensar-los per poder-los fer créixer i que sobretot tot aquest llegat que, ha, que, que, ha arribat aquí en aquest cas d'èxit doncs pugui preservar-se amb la continuïtat que es mereix. I avui jo crec que us haig de felicitar i hem de felicitar Fulgaroles, però hem de felicitar també tot el territori d'Osona, perquè és ben cert, com deia el president del Consell Comarcal, que per anar endavant nosaltres necessitem saber quins són els nostres anclatges amb el passat tot país que vol anar endavant i vol avançar necessita tenir molt clars els anclatges del passat i posar-los en valor. I jo veig un territori usonenc musculat, el veig ben trebat, el veig ben capacitat per anar cap al futur. Jo us agraeixo que hagueu donat l'oportunitat a la Diputació de Barcelona de ser-hi. La Diputació de Barcelona té l'objectiu d'estar en tots aquells projectes estratègics que elevin el nivell del país, siguin culturals, com aquest, siguin de coneixement, siguin doncs, de transmissió de conceptes o siguin econòmics o educatius, com les escoles Bressol, o precisament donant oportunitats a les persones com a través dels plans d'ocupació.